Els actes de la Festa Major no van parar ni un moment aquest passat dissabte. A les 7 de la tarda va arribar l'hora de les sardanes, que es van dur a terme a la plaça Coll de Balaguer, una activitat organitzada per la secció sardanista de Foment Cultural. I és que dins el programa de la Festa Major de Sant Roc no podien faltar aquests actes de caire més tradicional. Així doncs, amb el mar com a taló de fons i encara força banyistes a la platja, la cobla Reus Jove va interpretar alguns dels seus temes mentre els assistents s'aplegaven formant una gran rotllana per ballar diversos passos de la sardana.